La flama del Canigó ja entra a la plaça de la Llibertat. Cal que tots ho celebrem. Hi ha un reguitzell de petits i de persones que han fet el possible perquè aquí arribi aquí amb nosaltres i que som molts el que els acompanyem. Ben fort, ben fort. Molt bé, ja és aquí! Tots hem de seguir els passos de la flama. Aquesta unitat que tots desitgem pel nostre país, per la nostra nació. Gràcies per la vostra participació. Entre tots, fem país, i d'això es tracta. Magnífic. Ara, si us plau, agafem-nos per ballar una sardana de 5 tirades i després començarà la recollida de la flama. Si us plau, feu una anella aquí al davant mateix i preparats per ballar-la. Una sardana de 5 tirades. Els que sabeu ballar, si us plau, col·loqueu-vos-hi. Pares, petits, grans, mitjans i besavis. Tots a ballar aquesta sardana, que és molt curta, i després ja començarà la recollida. Si us plau... Thank you.
Bé, ha sigut una forma de començar la Diada de la Flama del Canigó a la tarda. Aquesta flama que avui, a les 12 de la nit, s'ha encès a la Pica del Canigó i s'està escampant arreu dels països catalans. És aquest únic llaç d'amistat i de companyonia que s'escampa arreu dels països catalans. I ara ja començarà a fer, si us sembla bé, començaran a fer la recollida de la flama. En primer lloc, cap a Fons i Prades. Podeu pujar, sisplau. Ara serà el grup de les motos de la Selva del Camp. Podeu pujar, sisplau. Gent de la Selva del Camp, bona festa, que us vagi força bé. Un grup que fa molts anys que ve aquí a casa nostra a buscar-lo per celebrar la seva magnífica festa. Els Diables de Vora Mar i Viveria del Serrallo de Tarragona. Podeu recollir la flama, si us plau. També, com és habitual, el Priorat cada any designa un poble per recollir la flama del Canigó, aquesta flama que veieu aquí, per repartir-la per tota la comarca, per tota la comarca de Priorat. I l'important és que cada any és un poble diferent. Torroja del Priorat, en nom de tota la comarca del Priorat, representant Vilaseca, l'Òmnium. També recullen la flama del Canigó. Aquí tinc un altre grup que diu que són de Riudecanyes, però ves per on, són l'AMPE. Deu ser l'AMPE del col·legi, oi? Podeu recollir-ho. Tots riellers a la fotografia, eh? A veure aquí. Alforja, Alforja també els tenim aquí. I val la pena llegir la part final que fa un compatrici vostre en el nostre programa, l'Alfons Barceló. Acaba l'escrit tot dient, ho va dir Muriel Casals i ho recordava Toni Ayala en el missatge de la Flama del Canigó de l'any passat. No som aquí per buscar un camí, nosaltres som el camí. Hem de treballar perquè aquest somni avanci i aplegui cada cop més persones. I només ho aconseguirem si el defensem amb energia, amb convicció, sense claudicacions, parlant clar i defensant-lo cadascú des del seu lloc i amb totes les seves forces. Els països catalans són una part del somni, potser més llunyà,
i encara no tan majoritari com la idea de la República Catalana. Compartim els focs de Sant Joan i la flama del Canigó i, sobretot, compartim llengua i cultura. Tant l'una com l'altra són eines imprescindibles per avançar plegats cap a un futur col·lectiu de justícia i prosperitat.